Design Thinking és una metodologia que el que ens permet és que estimula la creativitat I ens ajuda a impulsar la innovació a les empreses. Design Thinking va de posar en el centre dels problemes a l'usuari. Bàsicament és aprendre de l'usuari, observar l'usuari, per què fa les coses, com les fa, I aprendre de l'usuari quan ens valida el nostre prototip. Aquí veiem les fases. Tenim comprendre, observar, definir, idear, prototipar, testejar I implementar. Les sintetitzem en 5, empatitzar, definir, idear, prototipar I testejar el nostre prototip. Aquí tenim visualment un exemple. Una cosa és disseny I l'altra cadira és després de passar per una fase de design thinking amb la qual hem fet tots aquests passos que us acabo de comentar. I el que el design thinking fa és això. Ens hem de sentir còmodes amb aquest pujar I baixar, pujar I baixar, pujar I baixar, amb aquesta incertesa. Sense saber on anem, engeguem observant a l'usuari, detectant una necessitat, generant unes solucions, ensenyant-li un prototip ràpid d'aquestes solucions I que ell ens doni un feedback real de si hem encertat o no hem encertat.